artificial. La cova de la mamella. Veus? És que la muntanya té forma de mamella. Sí que no t'estranya que encara queda alguna puça, Enorme. Però humida, I fonda. Uau, sí. Sí. Fonda, Sí, una teixida a l'exterior. Y así como cambia completamente el techo Sí. de un costat Així ja no és negre. a l'altre. La cova de la Mamella la van fer servir com a corral, es guardava ganado per fins als anys 2000, una cosa així, que de fet estan fets els abrevaders per a que els animals begueren. Es pot apreciar restos de pues, caca d'animals, caca d'animals. El techo és supernegre de la mateixa humitat, no? Que gotassa, Esta cova està en la marjal de Pego Oliva, però d'ahir la frontera, per tant anem a agenciar-me la Oliva, saps? Este costat, Pegolàndia. I este costat, Oliva. Oliva. I el que jo el dic, la frontera natural diu que la cova està en Oliva.